Quan entrem al mar baixant per les roques, més que preocupar-nos per si hi ha taurons o altres animals perillosos, cal vigilar on posem els peus i mirar de no punxar-nos amb els eriçons de mar. Els eriçons de mar són invertebrats que tenen el cos més o menys esfèric, format per plaques soldades que constitueixen una mena de closca. Pràcticament tot el seu cos està recobert d'unes espines que els serveixen de defensa. Entremig d'aquestes espines tenen una mena de tentacles amb ventoses adhesives que s'anomenen peus ambulacrals i que utilitzen per desplaçar-se. Aquests peus formen part del seu aparell ambulacral, és a dir, el conjunt de canals i vesícules distribuïts pel cos dels equinoderms pels quals circula l'aigua de mar. Però això no és tot. També entre les espines podem trobar els pedicel·laris, unes estructures en forma de pinça que tenen diverses funcions, de defensa, de neteja o de captura de petites preses. Algunes espècies, com la garota violeta, poden passar desapercebudes, ja que tenen el costum de recobrir-se de closques, de restes vegetals i d'altres objectes que troben pel fons. A Canàries, la garota més abundant és l'anomenada diadema. Aquesta espècie es troba en clara expansió. Les garotes són quasi invencibles gràcies a les seves espines esmolades. La majoria de depredadors només poden atacar-les durant l'etapa larvària o quan encara són molt petites. Altres, com les llúdrigues marines o alguns peixos, tenen diferents estratègies per menjar-se les garotes adultes. Encara que veiem que els eriçons estan força quiets, tenen la capacitat de desplaçar-se pel fons fent servir els peus ambulacrals i el moviment coordinat de les seves espines. A més fondària, també hi ha eriçons. De fet, a les zones fosques de la plataforma continental n'està ple. La garota de fondària és un resident habitual dels fons tous. En aquests ambients hi viu una de les espècies més boniques, la tabaquera, que es troba en fons tous entre els 50 i els 2.000 metres de fondària. Té unes espines molt llargues que mou contínuament per tal d'explorar l'entorn. Aquests animals són carnívors, s'alimenten d'esponges, mol·luscs i altres invertebrats. Segurament un dels equinoderms més coneguts són les estrelles de mar. El cos d'aquest animal està format per un disc central i generalment 5 braços que surten d'aquesta part central, encara que hi ha espècies que en tenen més de 5. Repartides per damunt del cos de les estrelles de mar hi ha petites espines. En les estrelles, els òrgans sensitius es troben escampats per tot el cos. Entre ells destaca la presència dels anomenats ocels fotoreceptors. A l'extrem de cada braç hi ha una petita taca més fosca. És un ocel. En ell hi ha cèl·lules que capten la llum. Aquestes cèl·lules són les responsables que moltes estrelles de mar fugin de la llum intensa. A la part inferior del cos de les estrelles, la que està en contacte amb el substrat, es pot veure que els braços tenen els peus ambulacrals. En moltes espècies, aquests peus acaben en una ventosa amb la qual les estrelles poden fer molta força. Això els permet tant aferrar-se al substrat com obrir la closca d'un musclo. En la majoria dels casos, els braços de les estrelles tenen poca mobilitat i no els serveixen per desplaçar-se pel fons. Les estrelles de mar realitzen els desplaçaments amb els peus ambulacrals, ja que movent-los de manera coordinada aconsegueixen avançar pel fons. Es mouen segons els estímuls sensorials que reben de l'ambient que els envolta. Que les estrelles es moguin lentament no vol dir que no puguin resoldre alguns problemes relacionats amb el moviment. Aquí es pot veure com una estrella que ha quedat sobre el fons posada del revés és capaç de donar-se la volta i tornar a la posició correcta. Les imatges accelerades mostren com aquest animal no ha trigat més d'1 minut a resoldre la situació.
A aquesta altra estrella, les onades l'han desenganxat de la paret on estava. Només s'aguanta per un braç, però aprofitant les onades i gràcies a l'elasticitat dels peus ambulacrals, és capaç de tornar-se a agafar les algues que hi ha damunt la roca. Les holotúries o cogombres de mar són uns equinoderms de cos allargat i cilíndric en els quals la boca ocupa l'extrem anterior i l'anus el posterior. Podríem imaginar-nos que el seu cos és com si s'hagués allargat un eriçó, deixant en un extrem la boca i en l'altre l'anus. Les holotúries no tenen un esquelet rígid. El seu cos cilíndric té una capa muscular que recorre tot el cos i 5 bandes musculars longitudinals. L'acció coordinada d'aquesta musculatura fa que puguin anar movent-se lentament pel fons buscant aliment. Moltes holotúries viuen en fons detrítics o tous. Aquí, entre les partícules i la sorra del fons, troben la quantitat de sediments necessaris per alimentar-se. S'empassen els materials del fons, tot retenint-ne la matèria orgànica, i expulsen per l'anus tot allò que no poden pair. Uns altres equinoderms són els crinoïdeus o lliris de mar. Tenen el cos en forma cònica o de copa. La boca està situada al centre de la cara superior. Tenen 10 braços disposats radialment al voltant del cos. Oposats a ells hi ha els cirrus tentaculars, que són una mena de tentacles més curts. Aquests cirrus serveixen per mantenir l'animal subjectat al fons o sobre alguna gorgònia o alga a la qual s'hagi agafat. És habitual trobar aquests animals immòbils amb els braços estesos, filtrant l'aigua i capturant els petits organismes planctònics dels quals s'alimenten. Si bé hi ha espècies que viuen a poca fondària, altres es troben en fons tous de molta fondària i en densitats molt elevades. La majoria de les 600 espècies conegudes actualment de crinoïdeus viuen en aigües del Carib o de l'Indo-Pacífic. Les ofiures tenen els braços molt més estrets que les estrelles de mar, la qual cosa fa que el disc central sigui més fàcil de veure. En general fugen de la llum. Per això hi ha espècies que viuen a la part més fonda i fosca de la plataforma continental. Les ofiures tenen els braços molt mòbils i això els permet desplaçar-se pel fons amb certa velocitat. En determinades circumstàncies, atretes pel menjar o potser per la reproducció, es poden produir grans concentracions d'individus d'algunes d'aquestes espècies. També hi ha espècies d'ofiures que viuen a menys fondària. Durant el dia les solem trobar sota les pedres o dins les cavitats. Només surten dels seus amagatalls durant la nit. En alguns indrets, la relació que hi ha entre les garotes i els organismes que recobreixen les roques pot posar de manifest greus desequilibris ecològics. Aquestes imatges d'una zona del litoral de les Illes Canàries mostren uns fons amb una quantitat anormalment elevada de la garota Diadema antillarum. Això es deu a l'impacte de la pesca que ha fet disminuir la quantitat de peixos que s'alimenten de garotes. Sense els seus depredadors, el nombre de garotes ha augmentat en excés. Això ha fet disminuir notablement la biodiversitat de la zona marina litoral, ja que aquests animals s'alimenten de les algues i dels petits organismes que recobreixen les roques. A causa de l'augment de diademes i el seu règim alimentari, s'ha produït la desaparició de bona part del recobriment biològic de les roques que han quedat pràcticament nues. És allò que a les Illes Canàries es coneix amb el nom de blanquizales. Fenòmens com els que hem descrit alteren greument l'ecosistema marí litoral de molts indrets.